Les patents són la modalitat de propietat intel·lectual o industrial, en aquest cas propietat industrial, per protegir tecnologia i invencions per excel·lència. Però no és l'única. Existeixen també els models d'utilitat. Els models d'utilitat són una altra modalitat de propietat industrial que també permeten protegir tecnologia, invencions. Són similars a les patents en molts aspectes. Serveixen protegir, com deia, invencions, tecnologia, proporcionen un dret en exclusiva, han de complir certs requisits per ser protegits, per ser registrats i s'han de tramitar a través d'una oficina de patents del país corresponent on vulguem tindre aquesta exclusiva, aquest dret. Els models d'utilitat es diferencien de les patents en alguns aspectes. Tenen una duració més curta, així com les patents duren 20 anys des de la sol·licitud, els models d'utilitat tenen duracions al voltant de 8-10 anys, depèn del país. Els models d'utilitat també es diferencien de les patents en què moltes vegades es concedeixen sense examen. No han de passar l'examen com les patents, sinó que automàticament es concedeixen i ja serà qüestió de posteriorment invalidar-los o anul·lar-los si no complien els requisits. Els models d'utilitat també es concedeixen, com que no tenen l'examen, de manera molt ràpida i són molt menys costosos que les patents, són més barats. Els models d'utilitat respecte a les patents també es diferencien en uns requisits de registre menys estrictes. En alguns països el requisit d'activitat inventiva és inferior o inclús poden tindre no requisit d'activitat inventiva, no cal que demostrin activitat inventiva per ser concedits. També una diferència respecte a les patents és que no totes les invencions són protegibles mitjançant model d'utilitat. En alguns països reivindicacions de procediment o reivindicacions farmacèutiques no són protegibles per model d'utilitat, sí per patent. I un factor important a tindre en compte quan analitzem models d'utilitat és que no existeix aquesta figura, no existeix en tots els països del món. Només existeix en alguns països on coexisteixen patents i models d'utilitat. I per tant, una invenció, depèn del que ens convingui, depèn dels requisits que ens demanin, podrem protegir-la per patent o per model d'utilitat. Models d'utilitat se'n sol·liciten al voltant d'1 milió cada any, a diferència dels 3 milions de patents que es sol·liciten cada any. Per tant, és una figura que s'utilitza i s'utilitza bastant i que cal tindre en compte per protegir invencions tecnològiques. A l'hora de protegir una invenció, no cal només pensar en patentar-la o protegir-la per model d'utilitat. També podem analitzar i veure si ens convé més mantenir-la secreta, guardar-la com a secret industrial, el que en anglès es defineix com a know-how. Guardar-la com a know-how implica que aquesta invenció, aquest coneixement, no l'haurem de divulgar, perquè un know-how, un secret industrial, és aquella informació que té un valor, que és secreta i es manté secreta i que es pot identificar, que es pot plasmar d'alguna manera concreta, que podem saber el que és. Un secret industrial, un know-how, no és aquella informació general, abstracta, de coneixements específics en un camp. És una qüestió concreta referida a alguna informació amb valor molt específica. De totes maneres, el que cal tindre en compte, sobretot quan analitzem si ens convé patentar una invenció o guardar-la com a secret industrial, és si la invenció, quan la comercialitzem, quan l'explotem, si la invenció esdevé pública. Si la invenció en la seva explotació esdevé pública, evidentment no té sentit guardar-la com a secret industrial, aquesta figura del dret de propietat industrial, perquè deixarà de ser secreta, per tant deixarem de tindre el secret industrial. En aquests casos, l'única forma de protegir la nostra invenció seria fer-ho a través d'una patent o un model d'utilitat. En canvi, si quan explotem la nostra invenció, aquesta invenció no esdevé pública, llavors hem de tindre en compte que segurament ens convindrà guardar-la com a secret industrial, independent de si la poguéssim patentar o protegir mitjançant patent. Per què? Doncs perquè si aquesta invenció que no esdevé pública nosaltres la guardem com a secret, la comercialitzem, ningú no guanyarà coneixement i, per tant, serà un secret industrial perquè no serà públic. Però si, en canvi, si nosaltres la volguéssim patentar,
i sol·licitem una patent, les patents es publiquen. Per tant, els nostres competidors, a partir de la lectura de la patent, sabrien d'aquesta invenció. Sabrien d'aquesta invenció i per molt que tinguéssim una patent, un títol de propietat que ens permetés impedir que aquests competidors que ja han vist la nostra patent l'explotessin, per molt que tinguéssim aquest títol, com que la invenció no es fa pública a partir de l'explotació, no sabríem qui l'està explotant. No sabríem si els nostres competidors la fan servir o no. I per tant, per molt que tinguéssim un títol, aquest títol de patent no ens serviria de res, perquè els nostres competidors la utilitzarien i nosaltres no sabríem si la utilitzen o no. Per tant, en aquests casos sí que és interessant, és més interessant guardar-la com a secret industrial. Secrets industrials n'hi ha moltíssims. Moltes empreses guarden com a secret industrial els seus coneixements. Un cas que tothom li ve al cap quan pensa de secret industrial és la fórmula de la Coca-Cola. La fórmula de la Coca-Cola, si és un secret industrial, a part d'altres elements com predominància al mercat, màrqueting, marca, etc., es donaria en tant en quant la venda del producte no fa que aquest producte sigui de domini públic. És a dir, si jo sóc incapaç d'analitzar la Coca-Cola i trobar la seva formulació amb tots els seus elements, amb les seves proporcions, llavors és un secret industrial. Si no és així, la formulació no és secreta i, per tant, no compleix un dels requisits que estàvem parlant abans de considerar-lo com a secret industrial, know-how. Les avantatges del secret industrial envers de les patents són vàries. En primer lloc, la protecció és per sempre o fins que mantinguem el secret, a diferència dels patents que acaben caducant. Té uns costos molt menys inferiors que les patents, és a dir, els costos associats a mantenir el secret, però no té costos de registre, i no esdevé públic. Els meus competidors no saben el que jo acabo d'inventar i del que me n'estic beneficiant. En contra, té certes desavantatges. En primer lloc, l'has de mantenir secret. En segon lloc, pot ser difícil provar que algú t'ha robat o ha utilitzat el teu secret industrial de forma il·lícita. En tercer lloc, altres poden descobrir el secret de forma independent o mitjançant enginyeria inversa. Si descobreixen el secret, el perds i no pots fer res en contra i no pots evitar-ho. I per últim, si algú de forma independent arribés al mateix secret industrial, la mateixa invenció que tu tenies guardada com a secret industrial, inclús altres podrien patentar-lo. Clar, si algú de forma independent patenta aquell secret industrial que jo tenia, això vol dir que el poden utilitzar en la meva contra? Doncs no ben bé, perquè existeix el que s'anomena dret d'ús previ. El dret d'ús previ és una excepció a la infracció de patents. És a dir, per molt que algú sol·liciti una patent, si jo puc demostrar que aquella invenció, allò ja ho feia amb anterioritat a la sol·licitud d'aquella patent, aquella patent no em té efecte. Jo puc gaudir d'aquest d'ús previ, és a dir, puc gaudir d'aquesta excepció a la infracció i puc continuar utilitzant aquesta invenció. Ara, el que s'haurà de demostrar és que jo ho feia servir amb anterioritat. És per això que empreses que normalment utilitzen secrets industrials el que agafen és un pèrit que documenti tot el secret industrial i el dipositen davant d'un notari, per si eventualment algú els ve posteriorment amb una patent, puguin demostrar que utilitzaven aquell coneixement amb anterioritat i per tant el puguin continuar utilitzant i la patent no els afecti.